Presentem una nova forma d'interactuar amb la realitat, Un e-commerce en 3D. on les converses són més reals que mai, Les imatges més vívides. els sons més ultranítids. Mora la Nova presenta Mora la Nova Prime! Ja disponible amb el teu carnet jove. Perquè, jove, si tens carnet jove, Tens Mora la Nova Prime! Després de la realitat virtual, De la realitat augmentada, arriba la realitat real. Benvinguts al futur! reuneix-te amb els amics. Parla, com els avorrits de mòbil, però en 4D. Mira el perfil de la gent, el dret, l'esquerra, de cara, mira'ls a la cara. De cara! T'imagines tenir una conversa amb algú mirant a la cara, Mandy? Uau, que real és la realitat real, Joe! Quan trigues a escriure un missatge de WhatsApp, Mandy? No sé, Joe, pot ser un minut? Amb Mora la Nova Prime, llença missatges a la velocitat del pensament. Cacas en directe, calvots reals, emoticones en 4D. Benvinguts al futur! Comparteix amb els teus amics el plat que tens davant? Sense haver de fer-li una foto. Mandy, tu que ets una noia actual, Ho soc, Joe, i tant. coneixeràs aquestes aplicacions que et permeten saber com et quedarà una peça de roba amb el teu mòbil, sense ni tan sols provar-te-la, oi? I tant, Joe. Aquí al meu mòbil en tinc precisament una. No està gens malament, Mandy, però amb Mora la Nova Prime estem parlant de veure com et quedarà la roba provant-te-la, en realitat real. I no necessites compartir-ho a les xarxes socials i esperar ansiosament respostes dels teus coneguts. Perquè la botiguera t'ho pot dir al moment. Estàs guapíssima, reina. Estàs fantàstica. Estàs fantàstic. Guapíssima. Màquina. Que mona! I què me'n dius de la perruqueria? Hi ha aplicacions que et permeten saber quin estil et quedarà millor. Oh sí, Joe, però cap com les aplicacions. Estudia perruqueria, nena. Jo t'aconsellaré millor. I l'app porta opinant al negoci. Jo sí que em conec el teu cabell. No és increïble la realitat real, Mandy? N'és, Joe, i tant que n'és. Després de gaudir de concerts amb tecnologia 3D, so ultramovent i fins i tot emissió d'olors a les sales, Mora la Nova presenta el concert a la plaça de l'Oli. és veritat, totes les olors als cinemes, amb tant realisme, al final acabarem per inventar el teatre. Després del selfie, el pal de selfies, el dron per a fer selfies. La realitat real de Mora la Nova Prime inclou l'opció de demana-li a aquell noi que ens faci una foto. Una forma de capturar instantànies en els moments més especials d'una manera còmoda i senzilla, i molt real. Mora la Nova Prime, el comerç i l'oci és Prime. Els professionals al teu servei en realitat real. El teu poble i la teva gent en realitat real, Mandy. I sobretot, molts descomptes molt reals. Perquè no hi ha com comprar a casa, perquè no hi ha com comprar a Mora la Nova. Mora la Nova Prime amb el teu carnet jove.